Tinc la certesa que se m'ha convidat aquí perquè us expliqui algunes de les meves aventures o desaventures com a emprenedor i que us parli de, de creativitat, sobretot ara que estic visquent al Silicon Valley de, de Califòrnia. Però no he vingut de San Francisco fins aquí a Vic per parlar-vos de què és el que he pres allà, sinó que tot el que jo avui vull compartir amb vosaltres són coses que he pres avui mateix, que he pres aquest mateix matí coses que he après i que aquesta és la primera reflexió. Tampoc cal anar tan lluny per aprendre determinades coses. Es pot aprendre en qualsevol moment, en qualsevol dia. No? Vull explicar-vos què és el que he après agafant el tren de Barcelona Vic. Un tren que a més a mi em feia molta il·lusió tornar a agafar, perquè jo ara he visc als Estats Units, però durant molts anys he estat estudiant a Barcelona i visquent a Vic, per tant, és un tren que coincideix molt Jordi, que fa 20 anys que és igual. He sortit de plaça a Catalunya, recordant vells temps, i he tingut la sort de sentar-me davant d'un senyor gran, Eh, que de seguida m'ha demanat d'on venia i què feia, no? I jo, clar, li he dit que era emprenedor, que feia molts anys que havia muntat empreses de tecnologia, que ara estava a San Francisco, que algunes empreses les havia vengut, que ara estava en rondes d'inversió i que estava en un lloc on hi havia molts diners per invertir i que la gent tenia molt d'èxit, etc etc. I parlant d'èxit i diners, aquest senyor em mira, es para i em diu escolta, noi, diu, hi ha gent tan pobra que només té diners. Hi ha gent tan pobra que només té diners jo m'he quedat una mica esturat amb aquesta reflexió. De fet, he agafat un pòsit i l'he apuntat i l'he enganxat en un vidre del tren, se'm si vaig carregat de pòsits, i he anat seguint apuntant reflexions que m'ha fet aquest senyor sobre què és l'èxit, si són els diners, si són el reconeixement. Hem arribat a la conclusió, bé, ell m'ha eh, mostrat quina era realment la, la veritable raó de l'èxit i és que tenir èxit és fer el que t'agrada fer, tenir èxit és dedicar-te al que t'agrada fer, no? Hauríem d'escoltar molt més de la gent gran. Jo crec que la gent gran té molta saviesa i a vegades no l'escutem prou. No? Aquell mateix senyor m'ha fet una altra reflexió molt interessant que va en aquesta línia. No? M'ha dit, diu, mira, les persones estem dissenyades amb una boca i amb un nas, però en canvi tenim dos ulls i dues orelles. Això d'entrada ens hauria de fer veure que hem de parlar molt menys i escoltar molt més. I aquesta potser és una bona reflexió també en termes de creativitat. Hem d'escoltar molt més i també d'innovació, hem d'escoltar l'usuari, saber què vol, i tenir la vista molt desperta i les orelles molt destapades per entendre molt bé què hi ha al nostre entorn i aprendre a qualsevol lloc, inclús en un viatge en tren. Bé, he apuntat aquestes reflexions i llavors he continuat el meu viatge. Aquest senyor, malauradament, ha baixat a la següent estació, però després he vist que al costat hi havia dues noies, la Clara i la Maria, que estaven pintant un conte. La Maria estava pintant un conte de la manera que ensenyem els grans a pintar els contes, no? que és a, a, a colorejar sense sortir-nos de la línia el gran error del sistema educatiu. No hi ha ningú més creatiu que un nen i el sistema educatiu ens limita la creativitat, ens obliga a pintar dins de la línia. Jo el que he fet és li de la Maria, escolta'm, dir, aquí tinc un retolador, per què no pintes fora de la línia, inclús per què no pintes fora del paper? Llavors ella el que ha fet és, ha començat a dibuixar en el, a la finestra del tren, i ha dibuixat eh, un coet, ha dibuixat planetes, ha dibuixat bueno, entre els seus dibuixos i els meus pòsits hem deixat el vidre com una autèntica obra d'art. Per cert, deixeu-me dir senyors de Renfe que no es preocupin, que això és un retordó no permanent i que es podrà borrar tranquil·lament la finestra. En qualsevol cas, aquí la reflexió és que la creativitat funciona molt millor quan sortim de la nostra zona de confort, quan ens atrevim, vaig a sortir també de la nostra zona de confort, quan ens atrevim a pintar fora de la línia. Eh, nosaltres, per exemple, a, a San Francisco eh, treballem amb nens. Eh, durant, estem fent una pràctica molt recomanable, que és que durant una setmana venen nens de 11, 12 i 13 anys a treballar durant una setmana amb nosaltres. I és una arma a doble fil, perquè ells aprenen d'emprenedoria, no? i veuen-ho bé que ens ho passem als emprenedors, i alguna cosa els hi quedarà de cara al futur, no? crec que fomentem l'esperit d'emprenedor, i de cara a nosaltres ens dona unes idees increïbles. Jo recordo la primera nen que venia a treballar amb nosaltres, que als dos minuts jo el volia assassinar, perquè em feia una pregunta cada, cada mig segon, em feia una pregunta i era com, què li puc donar a aquest nen perquè em deixi treballar? No? Però en alguna d'aquestes preguntes em vaig donar compte de que tenia una visió molt diferent a la nostra i gràcies a, a la seva reflexió hem pogut aconseguir projectes molt interessants. Per tant, incorporeu nens als vostres empreses, els que tingueu empreses, o una cosa que també podeu fer és desaprendre, despertar el nen que teniu a dins i tornar a ser nens. Perquè recordeu que quan érem nens, i abans que el sistema educatiu ens limités, no teníem límits i tot ho veiem possible. Bé, després d'estar amb aquestes noies tan guapes una estona, m'he trobat amb un noi, eh, un aficionat del Barça, que estava jugant apassionadament amb un telèfon mòbil. I aquí les reflexions que jo he notat tenen a veure molt amb les emocions, amb la passió. I també crec que la creativitat funciona molt millor quan fem el que realment ens agrada fer. I això també és aplicable a l'emprenedoria. Un error molt habitual és emprendre un negoci perquè sembla que allà hi ha moltes oportunitats de fer diners. El que s'ha de fer és detectar, explorar què és el que realment t'agrada fer i eh, uh, intentar eh, uh, muntar quelcom en allà. Hi ha oportunitats en tots els sectors. Per tant, descobriu, exploreu quina és la vostra motivació i convertiu-la en la vostra passió. Per cert, aquest noi estava jugant al Social Empires, que és eh, un joc de dos nois de Barcelona de 27 anys, eh, l'Oracio i l'Andrés, que han decidit muntar una empresa per dedicar allò que els agrada fer, que són videojocs de dracs. Doncs aquests dos nois fent videojocs de dracs ara mateix estan facturant més de 10 milions d'euros, estan donant feina a més de 100 persones i el més important, estan fent el que els agrada fer. Per tant, tampoc cal anar al Silicon Valley. Eh? Jo aconsegueixo amb alguns dels ponents que aquest possiblement ara és un molt bon lloc per emprendre i estem en el millor moment de la història per emprendre. Per tant, estem en el lloc adequat i en el moment adequat. Bé, després d'estar una estona amb aquest noi apassionat, he tingut l'oportunitat de compartir una estona amb eh, la Vanessa una noia de Guinea amb la que hem parlat de diversitat cultural, no? de que tots som molt diferents. I això em porta a compartir amb vosaltres una experiència eh, que hem dut a terme a San Francisco, que és un centre de creativitat que es diu eh, Imagin, on un cop l'any seleccionem a 12 persones molt diferents, molt diferents. El primer any vam agafar des un noi d'una de, noia de 17 anys fins a un emprenedor de 46 anys amb 5 fills i han vingut des de periodistes a dissenyadors a enginyers, eh? gent realment molt diferent, a generar idees que canviïn el món, eh? a intentar trobar solucions a grans problemes que té el món. M'agradaria presentar-vos a la a Marta, una, una estudiant de màrqueting de Barcelona, el David, un enginyer informàtic de Tenerife, i el Rafael, un arquitecte de Venezuela. Aquestes nois no es coneixien, evidentment són molt diferents en edats i perfils, però van venir aquest juliol passat, l'1 de juliol, a San Francisco, a Imagen, a treballar en un projecte que ens va eh, retar la Fundació del Futbol Club Barcelona. I el, el projecte va ser el següent, com podem millorar l'educació dels nens de zones desfavorides a través dels bols de l'esport. Doncs en un sol mes, aquests nois van desenvolupar un prototip d'una pilota de futbol, aparentment normal, això són imatges de la presentació que van fer davant dels inversors l'últim dia del mes, i és una pilota que permet jugar a futbol d'una manera normal, amb els cops que donen els nens es carrega d'energia i un cop acaben de jugar els nens obren una petita porta de la pilota a dins apareix un projector, un pico projector de baix cos que permet projectar contra una paret una interfície d'un menú, no? un, un menú on els nens poden escollir, poden escollir vídeos, poden escollir jocs, poden escollir videoconferència, una sèrie de continguts que s'envien a través d'internet. A l'altra banda de la pilota hi ha una petita, una altra porteta, on hi ha una càmera, d'aquestes preparades per estar a l'intempèrie i, i aguantar cops, que enfoca en el nen, i llavors el nen, amb les seves mans, amb els seus gestos, pot navegar a través d'aquest menú i, per exemple, escollir l'opció vídeos. Què passa? Quan escolleix vídeos, apareix el Messi i li explica, eh, un vídeo gravat del Messi, que li explica doncs que s'han de respectar millor, que han de menjar millor, una sèrie de valors que evidentment aquest nen, que no fa cas, segurament el professor, no fa cas a la seva família, però quan veu el Messi doncs, li fa molt cas. No? És, és a treballar amb la, amb la motivació d'aquest nen. Bé, en definitiva, és un, un invent revolucionari desenvolupat en un sol mes i que pretén canviar i millorar l'educació de milers de nens d'arreu del món, i que demostra una cosa molt clara en termes de creativitat. Primer, que tots podem tenir idees, tots podem ser creatius, perquè aquests tres nois abans de venir deien que ells no eren creatius, i la segona cosa també molt interessant, els equips pluridisciplinars funcionen millor a l'hora de generar idees disruptives. I això és molt aplicable també a l'emprenedoria. Un error habitual és muntar una empresa de tecnologia només amb tecnòlegs. Per tant, el que s'ha de fer és muntar equips pluridisciplinars. I, evidentment, aquí una, una gran lliçó que ens dona la, la Vanessa és que ens hem de tractar amb respecte. Però la diversitat és positiva. Bé, després ha estat una estona amb unes noies, estudiants, eh, que parlant d'emprenedoria, i elles també m'han dit que, que bé, que elles tenien molts somnis, que tenien moltes idees, però clar, que eren joves i que tenien un entorn i una crisi que, que no podien tenir res, no? que tenien un futur molt incert. Aquí, Uh, les reflexions que hem fet són les següents. Primer, si tens una bona idea, el que has de fer és explicar-la a tothom. A tothom. Eh, uh, jo, per exemple, quan vaig arribar als Estats Units i vaig voler muntar una empresa de roba intel·ligent, el, el que feia és anar a veure inversors, tenia idees però no les explicava per por a que me les copiessin. Fins que un inversor em va dir, mira noi, si tens una idea i no l'expliques a ningú, segurament es quedarà sempre més amb una idea. Si l'expliques a tothom però amb passió i demostres que hi estàs treballant, és molt probable que trobis algú que s'assumi el teu projecte i que t'ajudi a convertir aquesta idea en realitat. Per tant, el coneixement ha de circular. I sobretot avui en dia que tenim xarxes socials, que tenim tecnologia, que ens permet que potser tu tinguis mitja idea que sumada a mitja altra idea, eh, cooperació, col·laboració, facin una idea realment brillant. Per tant, el coneixement ha de circular. I també els diríem a aquestes noies que, que igual que deia la Vanessa, que muntin equips eh, i que no emprenguin soles, que millor emprenguin amb altres persones que siguin com elles o que tinguin més experiència, com hem vist en una de les xerrades anteriors. I ara arribant a Vic m'he trobat una parella d'enamorats, eh, molt acorrocats, que m'han fet reflexionar sobre una cosa molt important, que és la felicitat. La felicitat. Eh, no hauríem d'oblidar que la veritable raó de la humanitat és ser feliços. Estem aquí per ser feliços. Hi ha alguns filòsofs que diuen que, que és l'únic objectiu de la humanitat, no ser feliços. Doncs jo crec que emprendre, ser emprenedor, tenir actitud emprenedora, que bàsicament vol dir tenir somnis i lluitar per convertir-nos en realitat, d'això va ser emprenedor, és un bon camí per aconseguir ser feliços. I això és aplicable a la feina i és aplicable als somnis personals que un pugui tenir, no? o col·lectius, de país, inclús podem tenir somnis de país. No? En definitiva, mireu, jo us voldria explicar que he tingut dos, a la meva vida he tingut dos problemes força rellevants. No? El primer va ser que em vaig arruïnar completament el 2001, vaig tenir un problema professional important, i el segon, un problema de salut que vaig tenir a l'any 2008. Amb el temps sempre dic que aquests dos problemes, que en el seu moment també els veia totalment negres, eh, són les millors coses que m'han passat a la vida. Primer, haver fracassat professionalment, em va obligar a canviar, em va obligar a fer les coses de diferent manera. I totes les lliçons que vaig aprendre en aquell moment, perquè fracàs sempre és igual a aprenentatge, i una a la vida el que pot fer, de fet emprenent gairebé és obligatori cometre errors. Si no comets errors és que no t'arrisques suficient. El que no pots fer és cometre dues vegades el mateix error, però cometre errors és necessari. I totes aquelles lliçons que nosaltres vam aprendre ens van permetre aconseguir certs èxits professionals. Aconseguir en definitiva dedicar-nos al que ens agrada fer, que és el que ens deia aquell senyor que era tenir èxit, no? I haver fracassat, haver fracassat, haver tingut un problema personal em va fer entendre quines eren les coses que realment valen la pena a la vida. I que els problemes que té un emprenedor quan un client no et paga, quan eh, no et surt una feina a la primera, això, no són problemes importants, això són obstacles, són reptes que formen part d'aquesta apassionada aventura que és emprendre. I que si tu els vas superant, segurament trobaràs la felicitat anar superant aquests petits obstacles. I aquí el que és molt important, sobretot, és anar agraint tot el que vas aconseguint, anar valorant tot el que vas aprenent. No? Jo crec que aquest és un molt bon camí cap a la felicitat. En definitiva, el que jo us vull recomanar a tots, i que són lliçons apreses que es poden aprendre en un mateix tren, és primer que que tingueu somnis, eh, com aquestes noies que tenien somnis, que sortiu de la zona de confort i que us arrisqueu a lluitar per aquests somnis, com ens deia, com es demostrava la Maria Pintant, que, que us complementeu amb algú altre, que coopereu, esteu en un moment que s'ha de sumar, no em prenguis sol si no vols, suma amb altra gent, encara que sigui diferent a tu, la diversitat és positiva, eh, com ens ha ensenyat la Vanessa, que no deixeu d'aprendre mai, sempre s'ha d'aprendre, estigueu amb els ulls molt oberts, que no deixeu de passar-vos-ho bé, perquè també estem aquí per passar-nos-ho bé, i emprendre va de passar-s'ho bé, eh, això ens ho ensenyava molt bé aquest noi del Barça, i jo crec que aquesta és una manera que tots eh, podrem aconseguir èxit, en definitiva, que podreu dedicar-vos al que us agrada fer. Eh, I això, eh, sens dubte, és un bon camí cap a la felicitat, però hem de saber apreciar tot el que aconseguim. Per tant, eh, bueno, jo voldria agrair primer i per acabar, a totes les persones que m'he trobat en aquest tren i que m'han donat aquestes lliçons i a vosaltres per haver-me regalat unes, un, una bona estona al vostre temps o sigui que moltes gràcies a tots